Festa Major d'enguany, amb un record per les víctimes dels darrers atemptats i les seves famílies. Aquest acte és una expressió col·lectiva de la defensa dels nostres valors i llibertats socials. Cap persona ni cap acció han de fer canviar el nostre model de convivència basat en la llibertat, la igualtat i el respecte a la diversitat. Des dels Peluts de Foc volem demanar un minut de silenci com a mostra de dol cap a les víctimes i les seves famílies. Moltes gràcies.